Desde finals de juny està en marxa el programa de lluita contra l'empobriment infantil. La iniciativa permet donar el dinar i el sopar a xiquets i joves durant el temps que està tancat el menjador escolar. Un centenar de persones reben este menú cada dia. Dos plats, fruita, iogurt i pa. Naix inicialment d'una subvenció de la conselleria que ja s'ha donat l'any passat i enguany el que s'ha requerit és que se doni un menjar més. És pràcticament igual, sol és que demana dinar i sopar. Després la resta del servici ja cada ajuntament ho ha fet com ha cregut convenient. Nosaltres hem cregut millor en sentir més dur a casa. L'any passat es va posar en marxa un repartiment centralitzat al col·legi El Campés, en col·laboració amb el Banc d'Aliments. Va ser la primera iniciativa del nou govern, que ara l'ha canviat per evitar les coles. La gent tenia que anar a replegar-ho a un punt i això suposava que a la migdia feia molta calor, desplaçar a tots els xiquets molt menuts i fer una cua que considerem que no era discreta de cara a la resta de la societat. I hem preferit enguany pagar uns cèntims més i que la gent reba el menjar a casa, perquè damunt és més menjar, és dinar i sopar. El cost total del programa és de 23.650 euros. La conselleria subvenciona 14.323, el 60%. L'Ajuntament aporta la resta, tot i que esta setmana la Diputació de València ha aprovat ajudes per als ajuntaments que pagarà part d'esta partida. La Diputació, a dia d'avui, també ha tret una línia de subvenció per a completar aquest 40%, si és possible alcançar i que se cobrisca tot el cost. De tota manera, l'Ajuntament sempre cobrirà una diferència que pugui existir si n'hi ha que fer-ho. El programa estava pensat per als mesos de juliol i agost, però l'Ajuntament l'ha ampliat per a començar des del moment en què acaba el curs. Cobrir la necessitat alimentícia d'aixòs xiquets que tenen tot el menjador gratuït o quasi gratuït en escoles, i per això l'Ajuntament de fet ha afegit l'última setmana de juny, que no entra en la subvenció de conselleria, i se l'assumís totalment l'Ajuntament. Els beneficiaris són els xiquets i joves des de 3 fins a 18 anys de les famílies amb les rendes més baixes que han rebut l'informe favorable de serveis socials.